Vivim en un món on serveis bàsics com l'aigua i l'energia continuen sent un privilegi per a milions de persones. Un món que posa els beneficis de les grans corporacions per sobre de la vida. Davant d'aquesta realitat, a Enginyeria Sense Fronteres treballem perquè els recursos essencials siguin garantits com a drets humans universals aquí i arreu. Els nostres eixos d'incidència són el dret a l'aigua i al sanejament, el dret a l'energia i l'abordatge de les problemàtiques vinculades, pobresa energètica, extractivisme, sobirania alimentària, dret a l'habitatge i emergència climàtica. Sempre des d'un enfocament feminista, ecologista i antiracista. Dia rere dia actuem perquè una societat més igualitària sigui possible. Ho fem a través de la cooperació transformadora, la incidència política i la sensibilització, impulsant un model hídric i energètic just, sostenible i solidari amb les persones i el planeta. No estem soles, formem part de plataformes i moviments locals i internacionals i col·laborem amb organitzacions del sud global que comparteixen els nostres objectius, construint relacions basades en l'aprenentatge mutu i estratègies conjuntes. A Enginyeria Sense Fronteres teixim xarxa per la justícia global, perquè el canvi només és real quan és col·lectiu. Tu neixes a la lluita pels serveis bàsics?